És una paraula que per nosaltres, educadores socials de l'àmbit penitenciari, significa una taula buida, no trobar material d'activitats, no saber les nostres funcions ni objectius, no avançar ni millorar, que les nostres reflexions caiguin en un sac buit, que ningú contesti les nostres preguntes i que ningú ens plantegi interrogats. Avorriment, inseguretat. Treballar sola significa no enriquir-nos, no ampliar la nostra experiència, mirar en una sola direcció, ni ensenyar ni aprendre, no ser fortes com a col·lectiu, tenir masses dubtes. Ens agrada compartir. És un concepte que engloba moltes experiències, aprenentatges, expectatives. Compartim és una manera de treballar i de viure, afrontant els reptes en equip, creant xarxa i comunitat, confiant l'una en l'altra i donant el millor de tu mateixa. Som diferents. Ens hem desenvolupat en llocs llunyans, però compartim experiències, situacions viscudes i problemes superats. Juntes afrontem nous reptes i maneres de transmetre valors i aptituds. I compartim ens permet trobar vies que ens porten al mateix camí. Anem de costat, compartint les nostres pors, les nostres il·lusions i les nostres inquietuds. Pensem que cada granet de sorra, que és l'experiència i la feina de cadascuna de nosaltres, serveix de guia per a tots. Nosaltres ens quedem amb el compartim, amb els vincles creats que traspassen centres, despatxos, mòduls i territoris, amb els espais virtuals, l'eCatalunya, el Moodle, els mails. Amb el compartim guanyem en saviesa, sabem on anar, què hi trobarem i aquí. Un grup on riure, on debatre, on repensar la nostra quotidianitat. Cada cop més feixuga i carregada, però alhora més alleugerida pel caminar plegats. Amb un coneixement propi que dona força, carrega piles i aporta energia. Una energia creada pels més antics, pels més nous, pels educadors i educadores, per alguns que mai s'havien plantejat res, i pels que s'ho havien plantejat tot. En la comunitat d'educadors i educadores socials, tothom hi té cabuda. Només demanem entusiasme, iniciativa i ganes d'aprendre i compartir.